Aquest és un dels espectacles del cicle Música als Parcs. L'esplanada de la Casa del Guarda del Pantà de Vallvidrera ha estat l'escenari per apropar la vida i obra del compositor alemany Philipp Telemann. En lloc de ser un concert comentat, serà un monòleg musicat. O sigui, el protagonista en realitat és l'autor i l'orquestra és una anècdota. Quina va ser la sorpresa quan vaig rebre una carta del meu amic Händel? Decia Händel. Tot i ser un dels més prolífics de la seva època, és un autor poc conegut. L'espectacle es planteja com un vespre a casa del compositor en què ens explica la seva vida i les circumstàncies en què va escriure la seva obra. És un home de 80 anys que té una vida llarga i complicada, però que al mateix temps va ser capaç d'escriure una gran quantitat d'obres de música. Es calcula que més de 3.000. De la música se n'ha encarregat l'Orquestra de Cambra del Centre d'Ensenyament Musical de Barcelona. Té avantatges claríssims, no? Tocar enmig de la natura, tocar envoltat d'arbres i per la gent també dona un ambient una mica més distès que en una sala de concerts. Llavors, una cosa va per l'altra. Sí que toquem una mica més incòmodes perquè no tenim retorn de so, però al mateix temps estàs molt a gust i jo espero que ens ho segueixin demanant. Enguany fa 20 anys que la música envaeix els jardins de la ciutat durant l'estiu. Els concerts són gratuïts i es fan en diversos parcs de Barcelona fins al setembre.